Ei, hola, Estats Units i Iran ara mateix estan en guerra i volia donar la meva opinió d'aquest tema, perquè sóc un expert en geopolítica, llavors. És Estats Units i Israel, que són el règim d'Epstein, contra Iran, no? L'home que està aquí a la imatge ja l'han pelat. Llavors, el que està passant és més o menys actual i, i és real. Llavors, no, són fets reals i comencem, som-hi. Llavors, el context és que en Trump, el seu millor amic era l'Epstein, no? No sé si... Segurament ja has conegut les històries, no? De la llista Epstein. Llavors, què eren? Dos degenerats. Un és un capitalista i l'altre és un agent del Mossad d'Israel, no? Llavors, l'objectiu d'Epstein, en la meva opinió, i basant-me en teoria de joc, és promoure la submissió d'Amèrica, no? A través del control, no? Uh, Promoure adoració a Baal, que és un dimoni, llavors, a través de sacrifici, no? De persones, etc. Coses super random, satàniques, super random, no? Llavors, promoure presumptament el tràfic de persones. I, sobretot, um, les elites, no? Elites polítics, Bill Gates, per exemple, no? Que és, llavors, els graves, els hi fas xantatge, no? El cas més evident, més actual, és en Bill Gates, que va estar amb una senyora russa i després va estar amb la seva dona i després va infectar la seva dona i li va demanar ajuda a l'Epstein per veure com li podia donar medicament sense que ell se n'adonés. Super random, no? I això és públic, llavors imagina't la humiliació, no? I la dona d'en Bill Gates es va divorciar d'ell, no? Òbviament. Llavors, aquí hi ha els dos degenerats. Continuem. Això serveix com a context. Llavors, una altra cosa que et volia comentar és està viu? Perquè diuen que està mort, no? Però ja que totes les teories de la conspiració s'estan fent real, podríem considerar aquestes opcions, no? Que el cadàver que han trobat sigui una còpia, sigui un tio que s'hi sembla. Després, els guàrdies en aquell dia estaven adormits i les càmeres de seguretat es van borrar o alguna cosa així, no? És una situació molt sospitosa, no? Com si alguna no quadrés, no? Després la Ghislaine Maxwell, que és la seva dona, estava en una presó de màxima seguretat i l'han canviat, eh? Ara està en un resort, en una presó, no? Que pot jugar a tennis, no? Aquesta és ella, en principi, durant una volta. Llavors, què implica? Implica que és una dona molt poderosa i que té molta informació, no? I que té molta influència, no? Una altra teoria és que sigui una altra, seguint la mateixa teoria, una còpia, no? Sigui una actora fent veure que és ella, no? Perquè tot és possible, no? En aquest món que estem ara. Continuem. Llavors, en Netanyahu, o Escopitahu, vol la guerra amb Iran. És una guerra santa. Per què? Perquè si guanya, si Israel guanya, serà els amos, no? Seran el número 1 de l'est, no? Per tant, vol una guerra amb Iran. I porta molts anys dient això, no? Llavors, porta molts anys dient als presidents dels Estats Units anem a la guerra, anem a la guerra. I tots deien que no, no? En Trump diu que sí, òbviament, no? I hi ha vídeos, pots trobar vídeos d'en l'Escopitajo dient que Iran està a punt de tenir armes nuclears, està a punt de tenir, i porta 20 anys, més de 20 anys dient això. Porta més de 20 anys dient això. Per cert, Israel té armes nuclears, però no passa res, d'acord? Continuem. Llavors, els Estats Units inicia la guerra perquè cal aturar Iran, no? De què? Doncs, no sé, abans de que ataquin ells, no? Llavors no té sentit. La foto, llavors el primer està mort, em sembla que de vell, el segon és el que han pelat i el tercer és el que hi ha ara. A veure quan dura, no? Vull comentar-te que el fet de que s'hagi mort, que l'hagin matat, pensa, per al que tinc entès, aquest home estava ja vell, estava gran, tenia càncer, llavors estic seguríssim que ells, el seu govern ja tenia preparat què fer, no?
quin seria el substitut, etc. Llavors, sento que això, que hagi sigut assassinat, ha sigut una de les millors maneres d'aprofitar aquest home, no? Per acabar-lo d'exprimir, perquè es converteixi en una espècie d'heroi, no? Del poble iranià. Llavors, en els americans ningú li demana opinió, els Estats Units ataca directament, d'acord? Llavors, hi ha un missil, diuen que aquest missil és dels Estats Units i es carrega una escola on dintre hi havia nenes, no? Llavors, pensa que les intel·ligències saben on està més o menys tot, no? Llavors, ataquen amb un missil de precisió una escola amb nenes. Llavors, és molt xungo, això. Això podria ser un ritual de sacrifici. Llavors, maten el líder i això serveix d'empoderament cap a la població, no? La població se sent més forta, se sent preparada per lluitar. Un altre argument que he cregut important és distreure la població de que Trump apareix en els papers d'Epstein, no? Perquè la gent ja s'oblidi, no? Passi pàgina. Llavors, aquesta guerra beneficia a un dels conglomerats més poderosos d'Amèrica, que són armamentística, no? I això, amb una guerra, es guanyen moltíssims diners, molts beneficis, no? I tothom vol una mica de pagueta. És tot això, és tot interès, no? I em fa molta gràcia perquè la majoria d'aquesta gent són vells que ja tenen tots els diners del món, però encara volen més, no? Bé, vull afegir una altra cosa més, i és que perquè el dòlar no col·lapsi, perquè realment ja ha perdut la majoria del seu valor, el dòlar ha d'estar... Perdó, m'estic explicant fatal. El dòlar, perquè funcioni, als Estats Units ha d'obligar a la gent a utilitzar-lo. Com? Després en parlarem, no? És amb el petrodòlar. És obligar a la gent a utilitzar el dòlar. No? A cop de pistola, no? Per això als Estats Units està sempre buscant conflictes. Per cert, qui fot Estats Units a Iran? Ningú ho sap. No? Què ha fet Iran? Jo crec que ara, pel que tinc entès, no ha fet res. Llavors, continuem. Iran contraataca, no? Llavors, Iran agafa i comença a fotre míssils a tot arreu, no? A Israel. I aquí l'atac és molt important, és un atac basat en l'energia. I em refereixo al petroli. Llavors, aquest ha sortit ja a les notícies, que és l'estret de no sé quantos, i per aquí passa moltíssims vaixells que transporten petroli per tot el món, no? Diuen que és el 20% global, més o menys. I a més estan destruint on s'extreu el petroli, els llocs aquests, els hi foten un míssil i es carreguen tot, no? Llavors, això què provoca? Això provoca que el petroli a nivell global pugi, no? Té sentit o no, això? Per cert, en l'estret aquest, Iran diu, aquí no passa ni Déu. Ara, a partir d'ara, aquí no passa ni Déu. I si no et fot una mina, et fot un missil i s'ha acabat. Llavors, a nivell estratègic, això que ha fet és molt intel·ligent perquè estàs posant moltíssima pressió en el petroli global, no? I això afecta a tot el món perquè tot el món utilitza petroli. Continuem. Llavors, el petroli, això és... està a punt d'arribar a 100, el barril, i segurament arribarà a màxims, no? Petroli pujarà 100%. Llavors, el transport de mercaderies global necessita combustible, no? Llavors això el que farà és encarir el transport. És molt similar a la situació del Covid. En el Covid em sembla que és això que es va tornar tot molt més car, no? Perquè es va posar en dubte, va haver-hi un problema, no? Va haver-hi pressió per tancar els ports, etc. Continuem. Llavors, en aliats i... Qui és l'amic, no? Qui és l'amic, qui és l'enemic? Hi ha Iran, Iraq i Síria. I amb qui està en guerra? Està en contra Estats Units i Israel.
Aràbia Saudita, perdó, els que estan en lila no volen saber res, no es volen, no es volen ficar. Per què Aràbia Saudita, UAE i Yemen estan a favor d'Estats Units? Per al petrodòlar, d'acord? Per un acord comercial en què Estats Units compra petroli, però um, s'ha de fer amb dòlars, perquè si no l'economia dels Estats Units col·lapsa, no? És això, és el petrodòlar. Llavors, mentrestant, Rússia està ocupat amb Ucraïna. Europa està fent tuits i està fent legislacions, està ocupada, fent Europa. Xina no fa res. Potser s'està preparant per invair Taiwan, perquè porta anys volent fer això. A veure si s'anima. Dintre d'aquest caos global seria el moment perfecte, no? Guerra a Rússia, Ucraïna, guerra aquí, doncs Xina podria fer de la seva, no? Després, Corea del Nord. Ningú el convida a la festa. Ostres, tu, convideu-lo. D'acord? I més o menys és això. Continuem. Llavors, en la meva opinió, el més probable, hi haurà a Iran, hi haurà moltíssims drons, moltíssims missils, als Estats Units mourà els vaixells, no?, per posar pressió, i és possible que envien tropes terrestres. Llavors, si passa això, si envien tropes, la guerra durarà anys, no? I no serà curta. Per al que tinc entès, és molt similar al que ha passat amb Rússia. Rússia, per al que tinc entès, volia invair Ucraïna superràpid. I què passa? S'ha anat allargant, no? Això és un problema, perquè la guerra costa moltíssim. Els míssils costen una pasta, llavors això posa moltíssima pressió. I Iran es defensarà, òbviament, no té més, d'acord? Llavors serà una guerra llarga. I això promourà que l'economia global entri en una nova crisi. Llavors, podem dir que estem ja dintre de la Tercera Guerra Mundial, on tot col·lapsa, tot se'n va a la me, no? I l'únic que podem fer és mirar, no? Llavors, crec que és molt poc probable que es llancin bombes nuclears. No crec que passi. Seria en plan l'última opció i això no estaria gens ben vist a nivell internacional, no? A nivell global. Tirar bombes però fluixetes, no et flipis amb les nuclears. Continuem. Per mi el guanyador és en Winnie the Pooh. En Xi Jinping és el mascle alfa d'aquest conflicte, perquè bueno, anem per passos. El que ha fet en aquest 2026 ha vengut la meitat dels deute basat en dòlars i ha dit en els xinos: no compreu deute americà perquè és perillós, no? És inestable. Llavors, això posa moltíssima pressió sobre el dòlar perquè caigui més, no? Posa en dubte la confiança en el dòlar. Llavors, continuem. No participa de la guerra i s'estalvia moltíssims diners. Tot això que s'estalvia ho està invertint en qualsevol altra cosa útil, no? Llavors, Xina té el monopoli de plaques solars, que és literalment una alternativa al petroli, no? Les nuclears, les plaques solars, no? El que fas potenciant la tecnologia de les plaques solars és dient a la gent: ei, no ens fa falta això, no? Compra't un cotxe elèctric, no? Continuem. Són líders en models de llenguatge grans, open source, DeepSeek, Kimi, ja no me'n recordo més, Minimax, em sembla. Moltíssims, són els líders. Llavors, això, les empreses americanes, ChatGPT, OpenAI, Anthropic i Gemini entraria dintre de Google, voldran llançar a borsa aquestes empreses d'intel·ligència artificial, entre cometes, i voldran fer un negoci, voldran fer una pasta. Xina, posant models que són més o menys estan a la mateixa mida, gratis,
Això què fas? Li treus tot el valor, no? Pràcticament. Perquè has de pagar una subscripció quan pots utilitzar tu en local el mateix programa, no? Molt potent, això que fa. Crec que són els més intel·ligents. Continuo. Són líders en producció energètica, bateries i cotxes elèctrics. Jo crec que el futur en el que ens estem anant és aquest, és elèctric. Sincerament, m'encantaria tenir un cotxe europeu, però si un cotxe em costa 30.000 euros i després em ve un xino i em diu, ei, per 20.000 tens aquí un elèctric, no? I que és més o menys el mateix. Què farem la gent? Anirem a lo més barat, no? Crec que a Europa la indústria del motor s'anirà a la me, rebentarà, a no ser que posin aranzels als cotxes xinos perquè no poden competir literalment amb la tecnologia de cotxes elèctrics. Llavors, els amos del món modern serà Xina i l'imperi americà col·lapsarà. Està col·lapsant ja. Estàs veient corrupció, estàs veient el president és participa de rituals, no? De coses rares. Continuem. Aquest és el gràfic. Llavors, per entrenar les intel·ligències artificials necessites moltíssima electricitat, no? Xina té la infraestructura. Ja està. Xina ha guanyat. Ja ha guanyat. Ja està. No hi ha més. I això és fins al 2024. Segurament la línia és encara més parabòlica, no? I, internautes, això és tot. Això és tot. Tot anirà bé, no et preocupis. No, tu no et preocupis. Tot anirà bé. Om. Om. Babalam que balam. Que sí? Bueno, sé que m'he deixat coses. Volia fer aquí un resum condensat del més important. Segur que m'he deixat coses, però bueno, estic satisfet. Espero que t'hagi agradat. Ens veurem a la pròxima. Adeu.